A l'espera de conèixer els detalls de la resolució que es farà pública aquest divendres i que elimina la gran majoria de restriccions imposades per la Covid-19, les colles castelleres ja treballen amb la certesa que podran comptar a plaça amb més dels 160 castellers limitats fins ara. Així s'espera també des de la coordinadora de colles castelleres, fruit del treball fet des de l'ENS amb el govern per tal d'anar acabant amb les restriccions que afecten el món casteller. D'aquesta manera, la nova normativa acompanyarà a l'anul·lació de la restricció d'aforaments a les places anunciada aquest dimarts. Caldrà veure, però, en el text que s'ha de fer públic, com queden altres restriccions, com la impossibilitat d'ajudes entre les colles o l'obligació de la pauta completa de vacunació als castellers, però tot apunta que aquestes continuaran encara en el temps. Una de les primeres actuacions que veuran el retorn a la gairebé plena normalitat serà la de Santa Teresa del Vendrell, on hi seran la Jove de Tarragona i les Joves de Valls, a més dels locals nens del Vendrell. Una diada que es va presentar el passat dilluns amb un protocol específic que ara canviarà. Així, les colles no actuaran de manera alternativa en el mateix espai de la plaça, sinó que ho faran en el seu emplaçament habitual i seguint les rondes de manera tradicional. Una diada que començarà a la 1 del migdia i es podrà seguir en directe a través de TAC12.